lo gran comte d'Olivars, sempre li burxa l'orella. Ara és hora, nostre rei, ara és hora que fem guerra contra tots els catalans. Ja veieu quina gran feta, seguiran viles i llocs fins al lloc de Riudarenes. N'han cremat un sagrat lloc que a Santa Coloma es deia. Cremen albes i casulles, cremen caporals i patenes. No fa que no era blanc, deien que era massa negre, el donaven els cavalls sols per a solar la terra. Del vi que no era bo, n'engegaven les ascendes, el tiraven pels carrers sols per a regar la terra. En presència dels parents deshonraven les donzelles i pagaren els seus pares si de mal donaven queixa. Ne donen part al virrei del mercat que ells soldats feien. Llicenciar els he donat jo, molta més se'n poden prendre a vista de tot això. S'ha espellotat ja la terra, comencen tallar la gent i enarborar les banderes. Entraran a Barcelona 1.000 persones forasteres amb el nom de segadors, com érem en temps de cega. de 3 guàrdies que n'hi ha ja n'han mortes